molt de gust, estarem encantats de saludar-los. Ara sí. Corredor local, un tòfol, sí senyor, molt bé. Ja l'he vist allà també. Anava? Sí? Sí. ¿Alguna vez he pasado? Por eso es difícil. No podem anar de rebaixes, no, hem d'acabar existències. Nois, agafeu el bocata, agafeu el bocata, agafeu la bossa, teniu beguda isotònica, el fondo, és la novetat d'aquest any, però s'ha d'acabar, no la podem pas prendre a la tarda.